Convidem des d'aquí a tots els catalans que tinguin coses a dir, que tinguin idees a aportar, suggeriments a fer, iniciatives a proposar-li al govern de la Generalitat, atès que el govern no els escolta, que vinguin al Parlament a dir-ho. I per aquest motiu posem a disposició a tots els catalans a partir d'aquest mateix moment aquesta adreça de correu electrònic a la qual poden enviar des d'aquest mateix moment les seves suggerències, les seves idees, les seves experiències poden explicar què com estan vivint la situació d'Atur.